Ah, no, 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 tranquil·la, si ve ella a buscar-me a casa. Ah, mira-la! Ai, hola, Gala. Hola. No et feia aquí, com que el Dan m'ha dit que no t'apuntaves a fer surf, doncs... Ah, doncs no ho sé. Per què t'ho ha dit? Perquè no m'ha preguntat. Perquè t'ho pregunto cada dia i cada dia em dius que no. Però avui m'ho has preguntat? No. Doncs fes-ho. Gala, vols venir a fer surf? No. Ah, doncs no vol venir. Anem, petit pla. Sí, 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 anem. Adéu. Adéu. Veus com sempre em diu que sí?